Bé, avui de matí, per cert, l'Aleró ha guanyat 3-0 al Raló Molinà i el Mercadal 1-0 al Poblense. I pel que fa a la primera divisió femenina, en aquest cas, males notícies, és que molts arriben de Cana Paulina. El Collerense ha perdut avui de matí i ha estat contra la Real Societat per 0-2. I Zascun a la primera part i García en el segon temps han estat les autores dels gols. A la segona derrota de les mallorquines en dues jornades, la setmana passada, les del Coll van perdre 3-1 en el camp del Santa Teresa Extremadura.